Bon dia a tots i a totes. Primer, agrair la intervenció que gràcies a la Nora ha fet el regidor de Serveis Socials, el senyor Curado. Jo pensava que seria al final, però de totes maneres dic que espero que si després torna a tenir la paraula doncs ens expliqui més concretament les mesures que es faran, no només la descripció de les addendes, que és això la informació que tenim dels conceptes i de les quantitats. Jo me les he estat mirant totes les dues parts i en la primera addenda vull fer referència a la mesura número 6 en la que es planteja ajudes d'urgència social per garantir la cobertura i necessitats bàsiques dels infants durant el període d'aïllament i de quarantena i on s'ofereix unes ajudes de fins a 300 euros. Llavors jo em pregunto que aquesta prestació econòmica, que jo crec que seria la millor manera de fer arribar aquest suport a aquestes famílies, doncs com es tramitarà, si es fa servir el sistema de prestacions d'ajuts d'urgència, amb l'actual reglament tindrem problemes perquè s'ha de reestructurar, de passar per ple. Doncs a veure això com es pot entomar perquè realment arribin aquestes ajudes a les famílies que més ho necessiten. En el tema d'accés a l'alimentació, insistim en la implementació de models més dignes i més igualitaris, que ja s'està començant i ho valoro i ho poso en valor, però crec que s'hauria de fer molt més perquè arribi a l'accés a l'alimentació, això amb les targetes Moneder. Per acabar amb aquestes cues davant del banc d'aliments, i jo crec que això s'ha de fer una transició. Pel que fa a la segona addenda extraordinària, fer menció als tres col·lectius, i els tres tenen persones sense llar, persones demandants de protecció internacional i joves en situació de carrer, i amb un factor en comú que és que no tenen habitatge. I aquest perfil de persones sense llar s'ha incrementat degut a la crisi econòmica i social, però aquí volem ampliar la mirada i crec que s'ha d'ampliar per incloure també a les persones i als col·lectius que viuen en infrahabitatges. Infrahabitatges com serien les barraques, els assentaments en naus industrials, en locals, etc. I aquí fer menció al greu fet de l'incendi de la nau del passat 9 de desembre en el que van morir 4 persones. Doncs el govern té amb aquesta addenda extraordinària la possibilitat de continuar, la possibilitat no, la responsabilitat de continuar atenent aquestes persones i que esperem això que s'impliqui en quins recursos i que ens expliqui quins recursos i quins serveis utilitzarà. En aquest sentit, vull fer menció a l'Oriol Amorós, que en l'entrevista que se li va fer a Badalona Matí, que deia que aquestes ajudes s'allargaran durant el 2021 i que s'ha de resoldre cas per cas tenint present la problemàtica de cada persona i del col·lectiu. I amb això creiem que és de vital importància la implicació de la taula sense llar. Crec que s'ha d'aportar tots aquests serveis que se necessiten per això, perquè aquestes entitats tenen l'expertesa de l'atenció amb aquest col·lectiu. Sobre el tema de l'empadronament, si us fixeu en la fitxa 45.10 i 45.11, fa referència a com millorar l'accés al dret a l'empadronament, a la regularitat administrativa. És que això ja ho posa en aquestes addendes. Aquí aprofito per reclamar a la regidora Rosa de l'Amo que la resposta al defensor de la ciutadania encara no l'han rebuda, no sé per què, o possiblement hauria d'acudir al defensor del ciutadà perquè ens la passi ell. Com veieu, hi ha temes que relacionen i que són vasos comunicants. El tema del sense llar està vinculat a polítiques d'habitatge, a polítiques d'accés al subministrament, a l'empadronament, a l'accés a prestacions socials. I tot va en una mateixa direcció. I per mi és molt important i per dintre dels valors republicans que defenso és aconseguir que les persones puguin realitzar el seu projecte de vida amb dignitat. Per acabar, fer menció al Pla Estratègic de Serveis Socials 2020-2024 que es va aprovar aquest mes al Parlament i amb això en el sentit que es preveu que s'augmenti el finançament dels serveis socials en un 73%, per això, per no estar fent addendes, sinó que es contempla ja des del govern de que ha d'haver-hi un finançament molt més alt. I pel que fa al govern, crec que té... Vagi acabant, sisplau.
Ja li poso, acabo amb els deures del govern. Això, el reglament de les prestacions d'ajut d'urgència, el tema de les targetes Moneder, el tema de l'empadronament, el tema de l'augment de recursos humans. Evidentment, se necessita més professionals per abordar tots aquests recursos i vincular les actuacions al sensellerisme a la taula sense llar per impulsar projectes amb una intervenció més global. Dit això, el nostre vot serà afirmatiu. Moltes gràcies, senyora Lara.